Bueno, mira, pues aquí en esta casa nací yo en el año 61, vivían mis padres, nació después mi hermana en el 65 y teníamos el colegio de chicos al lado, que es la puerta que hay al lado, y el de chicas un poquito más abajo, donde vivía la maestra, vivía y estaba también integrada aquí. Si teníamos patatas le dábamos patatas, si teníamos huevos le dábamos huevos. Y aquí pues tuvimos hasta el año 69, hasta el año 69. ¿Y después ha cerrado la escuela? No, la escuela se cerró en el 70. El curso 71 ya nos fuimos al pueblo. Vale. Sí, vino una reforma de educación y cerraron los colegios que estaban en las masías. Ya nos fuimos al pueblo. ¿Y cómo ibais? Íbamos con un autobús, íbamos 72 niños. Ahí, cuando así en todo lo mejor había 3 o 4, teníamos luego el comedor escolar donde nos hacían la comida, pero para nosotros fue un cambio muy fuerte, porque aquí, mira que íbamos al colegio y venías a comer en casa, allí nos teníamos que quedar todo el día, pero bueno, bien, estuvimos bien. Quan es van casar els meus pares se van posar a viure així, entonces jo vaig néixer així. I així era un núcleo, que eren moltes famílies, però un núcleo familiar, que estaven tots molt integrats. I al costat teníem l'escola de xics, que bueno, la teníem, la de xiques està un poquet més avall. Inclús ma mare, en algunes èpoques, va fer el dinar a alguna mestra, que venia i ma mare li feia el dinar. I dinava així, i després tornava per la vesprà i se n'anava. Sí. I mestre també, I mestres. També va fer el dinar i jo. Va ser uns anys molt bonicos, molt bonicos. I d'esta casa pagàvem l'alquiler 1.000 pessetes a l'any. Que eren diners per entonces. Sí, sí. Així vam estar fins l'any 70. I el curs 71 ja el vam començar en la Geneta. En un autobús, venia replegamos, anàvem al poble, anàvem 72 xiquets, teníem un menjador escolar que pagàvem, no sé si eren 5 euros, no, 25 pessetes o alguna cosa així, no recordo això. I passàvem allí el dia i bé, ens vam integrar també molt bé. Sí. Sí, i res. Però ha sigut un canvi, no? Ha sigut un canvi molt fort perquè nosaltres, claro, així anàvem a escola, tornàvem a dinar, ara també hi havia gent que venia de molt a lluny, s'agarrava un bocadillet i ahí vaig la figuera de la tia Victòria se'l menjava. Això que el gat no se l'haguera menjat antes, però bueno. Sí, van ser uns anys molt bonicos, molt bonicos. Així érem 3 xiquetes, que era Pilar, l'ama que ara viu així, Mari Carmen i jo, que estàvem per així totes jugant i molt integrats en tots els veïns del Mas de Pardo, que se diu. Hi havia gent, coses. Hi havia molta gent. I l'escola era esta? L'escola de xics era esta, la de xics. Així n'hi havia una porta que ara l'han tabicat, que era propietat de Segondino Montferrer, i així era l'escola de xics. Allà era on traien els xics, l'escola. I com estava distribuïda l'escola? L'escola era una sala on hi havia pupitres, una taula de la mestra, detrás la pissarra, uns mapes per allí penjats. Esta no la recordo tant perquè, claro... El mestre se quedava així al final. El mestre també se quedava ahí. Tenia taula d'això. Ara l'escola i endavant. Sí, després ja quan va ser mixta, ja ens van ajuntar a aquella. Pues sí, això era l'escola pública de xiques. I així, com a curiositat, que ens van vindre uns recient casats, que ella era la mestra de xiques, doña Antònia, i ell era la de xics, don José Luis. I, clar, van vindre recient casats, van tindre un fill que va néixer així, que se deia Antonio, i, bueno, també se van integrar molt bé. I ella li enviava a ell notetes, paperets i tancats, els enviava, i ella estava observant de la porta que nosaltres no llegirem, clar, vés a saber què se posarien. I va ser una família que també se va integrar molt bé. De fet, encara algun viatge es viuen a l'Alginet, en València, i en algun viatge venen a fer alguna visita. Sí, és molt curiós. És molt curiós.
I després d'ella van haver una tal doña Lolita Puñal Tirado, que era gallega, que també va viure així. Després una Maria Teresa Fibla Tirado, que vivia en Castelló, que pujava hasta Geneta en un cotxe i de Geneta s'hi venia en una bicicleta. Se deixava la bicicleta en la teuleria i per la nit venia, però aquella feia l'escola tota una tirà, perquè, clar, si no se li feia molt tard. I la mestra de Benafigo se'n tornava cap a Castelló. ¿Y tú venías caminando todo? Y yo venía caminando, pero yo es que como tenía, la ventaja de que tenía la casa al costat, pues yo no tenía que caminar molt. És que caminaven molt els que venien pues, de Mas de la Vila, pues, de Playa Dalt de Mas de Llastres, dels Canalissos. Hi havia gent que sí que caminava molt, que potser tenia una hora de camí per plegar a l'escola. I després també, així pues, al costat, vivia així, la tia Victòria, que sempre diem, que era molt bona dona, mos estava la figuera perquè estiguérem ahí a la sombra. Si alguna mos havia menjat el bocadillo de l'almorzar, el gat o el gos, ella mos feia un bocadillo, jugàvem a l'escondite i mos deixava amagar-nos per tota la casa, tenia un burro allà dins i tot està molt... Vamos, és una època molt bonica, sí. Molt diferent a d'ara, molt bonica. I després de l'any 70 ja va vindre la reforma d'educació en què volien que totes les escoles dels masos se tancaren, que mos n'aniguérem als nuclis dels pobles. I ja vam anar al poble, en l'autobús, i bueno, va ser un altre... El primer dia el recordo molt roïn perquè tampoc coneixíem a molta gent del poble, entonces per nosaltres era un canvi molt gran, perquè no teníem... Però ens vam integrar molt bé, i ens van recibir molt bé també. I avant, però va ser una època molt bonica. I bueno, de l'escola ja veu que no queda res, però que estan fent ara una reforma als propietaris. I bueno, pues mira, tot es va bé perquè està ja en una ruïna i ara pues se mantindrà molt bé. Claro. ¿Y un día de escuela cómo funcionaba? Pues un día de escuela, vale, pues llegamos aquí, salim en fila, nos posàvem tots en fila per entrar i nosaltres anàvem entrant, cada un s'anava sentant al seu pupitre, que eren pupitres de dos, de fusta, d'aquells que s'alçaven la tapa, que ficàvem baix els llibres, llibretes, bueno, tot. I ahí, pues què, matemàtiques, pues ara donem matemàtiques, pues ara donem matemàtiques per tots. Perquè, a veure, la particularitat que hi havia és que també érem gent de diverses edats, entonces no se podia donar, a veure, era molt particular, perquè, clar, no podies donar una lliçó per un xiquet que acabava d'entrar a l'escola que per un que tenia 12 anys. Cada un necessitava ahir les seues... I, bueno, sí, però bé, vam aprendre prou. I després ja vam anar al poble i ahir ja ens van aixecar un poquet més perquè teníem molts llibres i a més en estudiar. I aquest any primer va ser que moltes vam tindre que repetir, perquè ens va quedar un poquet gran. Perquè, clar, així era una escola diferent, era una mestra per diversos cursos, diguem. Però bé, després ens vam anar i més o menys que... Bé, molt bé. ¿Y a la hora del pati? A la hora del pati, doncs, anàvem allí baix, que hi ha una figuera, que li diem la figuera de la tia Victòria, i allí ens posàvem a la sombra i fèiem els nostres jocs, i jugàvem a lo que fora, jugàvem allí, ens menjàvem el bocadillo, i, clar, la gent que venia de fora inclús se quedava a dinar, perquè per la vespre també hi havia escola, agarraven un bocadillet i allí dinàvem, i estàvem per així, allí baix hi havia una era, que hi havia uns pallers, i per allí també jugàvem, i era passar el dia per així, i abans és que venien més de fora. Jo tenia l'avantatge que Pilar i Mari Carmen, que al viure al costat, on anàvem a dinar a casa. I clar, jo va néixer l'any 61 i a la millor 63 ja venia així, aunque no tinguera el babero de col·legiala, en el que tenia posat, vam venir a l'escola a passar el rato. A la millor a fer un poc de... el tonto no deixar els altres que estudiaren, però bueno, bé, molt bé. Per mi va ser una època molt bonica, sí. Les travessures eren més els dissabtes, que el dedicàvem a la neteja de l'escola. I a lo millor ens amagàvem per dalt, una se buscava i l'altra se perdia, l'altra ja no sé què s'ha fet, bueno, alguna travessura d'estes, però que, vamos, que tampoc sense cap. Perquè el dissabte hi vais... El dissabte sí, el dissabte n'hi havia escola. El que passa és que moltes vegades la mestra no sé si està ni res, no sé com era.
Això no ho recorde massa bé. Que veníem a netejar, sí, el piso era que el fèiem en serraura, després el teníem que agranar tot, netejàvem un poc, però sí, aquest dia el dedicàvem molt a filtrar-nos per dalt, la part d'alta, a veure què n'hi havia. Doncs allí hi ha mapes, allí hi ha coses, que hi ha material escolar, a passar el dia, però a passar-nos-ho bé també. Menys estudiar, aquest dia de tot. A passar-nos el dia bé, això sí que ho recorde molt. I la cosa que conten de Victòria, que quan plovia, és esta? Sí, és esta casa, sí vivia la tia Victòria tenia una filla que se deia Felicitat, ara actualment està el net, crec que està així, que viu en Barcelona, i era una dona que si plovia, o entreu així, que si teníem que jugar a l'escondite, amagueu-vos així dins. Sí, molt tolerant en la gent, i la veritat que era molt volguda sempre per tot el veïnat i tota la gent, perquè també va tindre que aguantar coses, també, que a vegades li fem alguna travessura i també aguantar coses, però era tan bona dona que mai s'enfadava a ningú. I sempre l'hem recordat molt, sí. De fet, allà diem la figuera de la tia Victòria, i ens ficàvem a la sombra, jugàvem a jocs, a palabres encadenats, a veo, o amagar-se per allí, o els jocs que se feien entonces en aquella època. Però que la veritat que sí que molt bé, ho recordem tot amb molta estima. Molt bé. Este és el pou de Mas de Pardo, que així és on veníem, en la marraixeta, quan se mos acabava l'aula i a les escoles per beure, doncs agarràvem la marraixeta i veníem al pou i l'omplíem. I clar, totes volien vindre a per la marraixeta, perquè aquest rato ja no estaven al col·le. I mos anàvem tornant, cada dia venia una, i això és el pou de Mas de Pardo, era un pou d'aigua naixenta, que venia molt a per aigua, però ara actualment ja no ve ningú a per aigua ahir. I clar, ja no n'hi ha ni camí per a passar. Però que ahir hem jugat molt en tot el pou del Mas de Pardo. Hi havia una dona ahí faterina que no era massa amorosa pels xicuelos, i caia una pilota allà dins del bancal d'ella perquè estava allà a vora i no ens deixaven arreplegar-la, i clar, aquella sí que no la volien gens ningú, tant com esta de baix, que la volien tots. Joaquina era dura. Però que els mestres no vos deixaven que es juntàreu els xics en les xiques? Bueno, pues no estaven puestos, no. Cada un jugàvem entre la seva porta, diguem, i van. Però sí, la dona... Ja aneu a per aigua? Sí, a Marraixa anàvem dos i provàvem que... Entonces ara té una porta i tot, no tenia res més que una... Està fonda. Hi ha molt poqueta d'aigua ahir. Ahir per beure, si és del mas, anaven per beure. Per així anar no sé, per gastar aigua, per escurar o per el que sigui, no hi havia aigua per això. I van. Doncs mira, allà dalt venien la gent del Mas de la Vila, que mira si està lluny, la família de ma mare, que eren ma mare 7 germans són, baixaven a l'escola, ja podia fer fred, ploure, imagina tu el calçat que portaven entonces, que no és com el d'ara, doncs baixaven tots els dies així, d'allà dalt de la Casa Lluna, hi havia gent que s'hi tirava més d'una hora caminant, no ens feia falta anar a fer deport, estava un poquet apartat, aquests masos vivia molta gent, actualment viu molt poqueta gent, però allí hi havia famílies que hi havia 7, a l'altre hi havia 9, a l'altre hi havia 5, famílies numeroses en què tots venien així al col·le. I tenien un bon recorregut, sí.